diapositiva, si la sé explicar bé, us la mireu bé i la penseu bé, quasi bé podrem acabar la conferència i us estalviareu 40 minuts de rotllo. Fixeu, això és el cervell. El cervell és un disc dur, molt potent, ja ho veureu lo potent que és, del que surten uns cables d'ordenador com aquests, i cada cable d'ordenador va amb un puesto del nostre cos. Per tant, qualsevol puesto del nostre cos està connectat amb un xip del cervell i imagineu-vos, si jo assenyalo, passa alguna cosa? No. Bé, qualsevol d'aquests enxufes, imagineu que és la mà dreta, un d'aquests. Hi ha un cable, que és un nervi, i va parar al xip de la mà dreta. En el cervell hi ha un xip de la meva mà dreta. Jo amb la meva mà esquerra, feu tots, us doneu un cop a sobre la mà dreta. Dintre d'aquest cable hi ha dos fils. Aquest cable, el de fora, que veieu que és un plàstic, com els d'ordenador, un plàstic, una cinta aïllant, i a dintre hi ha dos cables, igual que si fossin de coure, n'hi ha dos. Un que puja de la mà al cervell i l'altre que baixa del cervell a la mà. Un és el somàtic, el del cos, i si jo em dono un cop a la mà dreta, amb la mà esquerra, jo no em veig enlloc, és una llàstima, perquè veig el meu cunyat, que m'importa 3 pits, no, que m'agrada veure'l, però m'agradaria més veure'm a mi en un racó, com em dona el cop a la mà. Em puc veure jo en un racó? Hosti, perquè la meva neta petita em fa gràcia. Ara, jo em dono un cop a la mà i el fil puja al somàtic, envia uns impulsos que ara veureu que són elèctrics, bioelèctrics, puja fins al xip de la mà dreta. Al arribar al xip, aquest cop que m'he donat, el xip el contextualitza, agafa i diu lo fort que set, ho elabora. Aquest cop ha sigut de 0 a 10, ha sigut 2, ha sigut poc fort, ha sigut amb la mà plana, però i per l'altre fil, el que ha pujat envia l'estímul del que ha passat aquí i per l'altre el cervell envia ordres. La primera ordre que envia és, si aquí et donen cops, aparta la mà, primera ordre. Segona ordre, si et fa molt mal, deixa anar ordres de que tu miris, de que tu rentis, et fa fer coses. Tot t'ho fa fer el xip del cervell de la mà dreta. Per tant, fixeu-vos en aquesta diapositiva, encara m'hi quedo una mica més, ja correrem més després, quan us fa mal un genoll i aneu al metge i us explora, el genoll és un d'aquests endolls, i us explora i us diu, no ho sé, et faré una ressonància, fa una ressonància i et diu no tens res, durant molts anys, el malalt deia, si em fa mal el genoll, em diuen que em digui, deia que està boig. I els metges, segle XX, també els hi dèiem. Això són els nervis, dèiem. No són els nervis. Un dolor del genoll dret pot ser de l'endoll aquest últim, pot ser del cable que puja, i pot ser del xip del genoll, dels 3 puestos. Per tant, no sempre es tracta amb una operació de menisc un mal al genoll. Es pot tractar, si és dels cables, per què no ho tractem amb acupuntura, per exemple? Si és del xip, per què no ho tractem mirant l'estrès d'aquesta persona, mirant l'angoixa, mirant alguna cosa que fa que li faci mal a aquest genoll? Ho veieu? S'ha acabat allò de que quan un no li troben la causa de l'estómac, està boig, són els nervis. I el metge ens els traiem de sobre. Dèiem, segle XXI tot això, és des que sabeu fer vosaltres Acero i Richard sabeu fer això, nosaltres hem après a fer això altre. Sapiguer que la malaltia d'un genoll, d'un estómac, d'un estrenyiment, d'un mal de ventre, d'un mal de pàncreas, pot ser en el somàtic, el fil que puja, que va massa, en lloc de 120 va a 320, i el tenim que frenar, o bé del de resposta, que fa molta resposta.
Per què una persona es dona un cop i plora i li fa molt mal, li fa un mal 8 sobre 10? A l'escala analògica del dolor li fa molt mal i un altre no li fa tan mal. El cop ha sigut el mateix, el mal de queixal és el mateix, canvia el xip, la sensació del dolor. I si aquella persona té una recepció de dolor de 9-10, envia unes ordres molt potents. Se'n va a urgències perquè li fa molt mal el queixal. El seu envia ordres per deixar anar la nostra cortisona que fabrica les suprarrenals, envia ordres per deixar anar morfina, les endomorfines que fabrica les suprarrenals, fa una resposta desmesurada en aquella agressió. Aquesta diapositiva és xulíssima. Jo crec que amb aquesta en tindríem prou. Lo bèstia que és aquest cervell, que ara veureu, que té 33 trillons de connexions. Que qualsevol òrgan del nostre cos, l'esfínter anal, la incontinència, la pròstata, tot té això, el fil que puja, el fil que baixa i el xip que dirigeix totes les parts del cos. Ara, si això ho heu entès i us voleu quedar, seguim una mica més. És una estructura que només tenim els animals. El sistema central té, no només és el cervell, no només és l'encèfal, sinó també la mèdula espinal, el primer tros, fins la quinta lumbar. Tot això és el sistema nerviós central, protegit per 3 membranes, les meninges, unes bosses. El cos tot va protegit amb bosses de plàstic, del Capravo, del Mercadona, que et dona, que era una bolsa, ara ens la cobren. Aquestes no ens les cobren. El cervell en té 3, meninges, l'abdomen té el peritoni, una bossa de plàstic, els pulmons tenen una bossa de plàstic que són les pleures, tot té una bossa de plàstic que ho recobreix. I el cap té una cosa, el cervell té alguna més. És tan gros la potència d'aquest ordinador que té que estar molt protegit. I està molt protegit. Està molt protegit amb l'estructura òssea del crani. El crani és fortíssim. Ens donarem cops i no se'ns trenca quasi bé mai els os del crani. Es pot trencar la base del crani. La base, que és la tapa que hi ha per sobre del nas i que aguanta el cervell, això es pot trencar amb un accident. Fractura de base de cràneo. El crani és molt, molt, molt difícil perquè protegeix tot. A dintre del crani hi ha l'encèfal, una massa de teixit nerviós de 1,2 kg. Això és el cervell, el veieu a la meva mà esquerra, i amb la mèdula. El sistema nerviós central és el cervell, l'encèfal, tot el que hi ha aquí dintre del crani, amb la mèdula. Àlex, quan jo assenyalo això, ho veieu, la meva assenyalada amb el cursor? Sí. Vale. El crani. Imagineu-vos el crani, lo fort que és, no es trenca mai. La base del crani sí. Per què la base del crani sí? Perquè no és un os potent, està molt foradat, pluriforadat, perquè hi passi la mèdula, hi passin les venes, les artèries, els nervis. Per tant, és un enreixat de construcció. I el que es trenca és això. Seguim. Aquí us dic, no us ho llegiu, si voleu, jo ho aniré explicant lo important, ja us ho faré, però que hi ha un líquid entre les meninges i el cervell, hi ha un líquid, el líquid cefalorraquidi. Aquest líquid fa una mica d'amortidor mecànic. Si no, quan fem un cop de cap, el cervell ens tocaria contra el crani i ens faria mal. És un amortidor. A més, també té un intercanvi d'ions, però sobretot amortidor. I 2 coses. Hi ha la substància gris, us sona, i la substància blanca. La substància gris, el soma, les neurones, la veurem d'aquí una mica, són totes moltes neurones col·locadetes, substància gris, i una pota llarga, que ara ho veurem d'aquí una mica, que en diem la substància blanca. Aquí tornem a veure el cap, el crani, a dintre l'encèfal, i a l'encèfal aquí ja comencem a dividir-lo. El cervell, el cerebro, el cerebelo, el cervellet,
i el bulb raquidi. Aquí darrere, entrant, hi ha la mèdula espinal cervical. Per tant, això, tot el cervell, el cervellet, el bulb raquidi i la mèdula espinal, tot això és el sistema nerviós central. Ve del grec d'intracèfale, dintre del cap, que està dintre del cap. Està ubicat a la cavitat craniana i és la part superior i de major massa del sistema nerviós central. L'encèfal té les dues. Té, a més de les cèl·lules neuronals, que són les que portaran els impulsos elèctrics que ens faran funcionar, a part d'això té les glials. Les glials, perquè, diguem, si us ho faig entendre, és el sostén entre quan el que aguanta, la red que aguanta totes aquestes cèl·lules són les glials i li donen aliment a les neurones i li donen sostén. Per tant, són les columnes que aguanten una casa. La casa estructurada amb les seves parets, amb la seva decoració, plena de neurones, aguantada per les columnes que són les cèl·lules glials. Les cèl·lules glials són molt abundants i tenen funcions de sostén, sobretot, i també d'aïllament i de modulació del creixement i desenvolupament. Mireu-vos això és una meravella. Això és una neurona. Això ho va descobrir el Ramon y Cajal, el nostre... Ara no sé si és nostre o és estranger, però podria ser nostre perquè era de l'Aragó, i té la neurona que té la cèl·lula, aquesta és la substància grisa. Moltes neurones juntes, tot això d'aquí és la grisa. I això d'aquí, la cua aquesta, això és la blanca. Per tant, si n'hi ha moltes juntes, això és la substància grisa i això que tira avall, la substància blanca. Aprofitem a dir, els nervis aquests, dels glions, estan rodejats de la mielina, això us sona. No és res més que la cinta aïllant o el plàstic que recobreix els dos fils de coure que van per aquí dintre. Els dos fils de coure elèctrics i perquè no hi hagi cortocircuits i perquè no ens cremem, estan amb aquesta cinta aïllant que és la mielina. I ara us dic una cosa ja. Els que tenen, després sortirà, una esclerosis en plaques, la seva malaltia és que aquesta mielina se'ls hi fa a plaquetes. Tenemos minutos ilimitados, Josep Maria, minutos ilimitados. M'han vist tan bo que ens deixen fins a la nit. Prepareu-se. Obres de nosaltres. Minutos ilimitados. M'ha sortit. Me n'alegro. Segueixo. La mielina. Aquesta mielina, aquest plàstic, és el que l'esclerosi en plaques se'ls hi fan per malaltia petits fallos, petits estrips i veus el fil. Per tant, un entén com una esclerosi en plaques, al començament tenen xisporroteo, tenen cortcircuits, i quan això s'arriba a destruir molt, ve la paràlisi i arriba a venir la mort. L'esclerosi en plaques de l'Stephen Hawking, del nostre poeta, del Martí Pol. La seva malaltia és petits fallos en la cinta aïllant dels nervis. Mireu quina cosa pot arribar, una malaltia que sembla petita. Si poguéssim arribar a aquest nervi i posar-li una mica de mielina, ho solucionaríem. No podem. Això és, per tant, la cèl·lula, el cuerpo, aquestes d'aquí dalt les dendrites i això la neurita. No us ho aprengueu tot això, no us ho preguntaré a final de curs. Però fixeu-vos, una neurona connecta amb l'altra, això d'aquí connecta amb les dendrites de la següent. I això, per tant, pot arribar a fer una corda il·limitada de neurones que poden arribar de dalt fins a baix de tot, empalmant neurones. La dendrita passa per la cèl·lula, que és la que treballa l'impuls i el cofetó, la zona gris de la neurona, passa per la neurita i va aquí baix i aquests botons empalmen amb la dendrita de la següent. Us veig tots amb una cara de que ho enteneu tot, que estic feliç. La transmissió, aquí us volia només a dir que elèctric,
tot és elèctric. Avui en dia en diem bioelectricitat, perquè és elèctric. Fa anys, segle XXI, en diem bioelectricitat. És una electricitat igual que l'altra o s'assembla molt, però està fet amb metabolisme de les cèl·lules, amb l'energia de les cèl·lules fan aquesta electricitat. En lloc d'embassaments, fan servir l'energia bioquímica del metabolisme cel·lular. És com una central no hidroelèctrica, sinó una central tèrmica. La central tèrmica que fa el nostre metabolisme fa la llum, que és la bioelectricitat, per fer-nos circular tot el que el cervell organitza, pensa i dirigeix, ens ho fa arribar als puestos. Si no dieu que és meravellós, no ho puc entendre. A l'encef... Bueno, seguim. El cervell, el cervellet, el bulb espinal, la mèdula espinal. Ara podríem seguir amb si l'hipotàlamo, el tàlamo, l'hipòfisis, em sembla que no és el moment. Ja ho farem a la pròxim confinament, a l'any 26. El cervell té una funció complexa, en regula els moviments voluntaris i l'activitat conscient, és generador d'idees, fa connexions, arxiva, uns arxivadors brutals, com aquests ordenadors que tenim de no sé quantes, totes les del món. Aquelles coses que hem vist de petits i que recordem aquella visió d'aquell terreny o d'aquell paisatge, està arxivat. I si et quedes sec durant la teva evolució, no has perdut l'arxiu. Tu quan amb un cec de gran, un cec diabètic, el portes a davant del cadí i l'ha vist de jove i li dius estem a les Toselletes, que és un prat que hi ha sota del cadí. Aquell cec veu les Toselletes. Normalment quan a classe en directe dic això hi ha algú que diu collons habitualment. Avui veig que no. Esteu a casa més serios i més confinats. El cervellet, el cerebel·lo, regula els batecs cardíacs, coses més de tipus involuntari, els batecs cardíacs, la pressió arterial, la respiració, l'equilibri, el parkinsonià, ara ho veureu, coordina els moviments musculars, ara ho veureu. El bulb raquidi també són moviments tot involuntaris. Fan el cor, el funcionament de les vies respiratòries, l'esòfag, el budell prim, el pàncreas, tot això que nosaltres no hi podem fer res, ho fa el bulb raquidi. Recordeu que amb un brau, quan se la puntilla, se li clava una ganiveta petita en el bulb raquidi, això talla, és la mort més ràpida i més segura. Clavar-li, apuntillar amb un brau o amb una persona, si ho fessin. Una lesió produeix una parada respiratòria immediata i la mort. Això, recordo que n'hi havia braus al nostre país, això era la puntilla, que en deien. Això ho passarem una mica. Del crani surten nervis, per tant, molts grossos, que després es fan més petits per anar per tot el cos. Per tant, la base del crani, enteneu que té que ser multiforadada, perquè hi passen moltes coses. I això, amb una contusió forta, és el que se'ns pot trencar. I això se'n diuen els parts craneals, que jo els hi preguntava als estudiants, tens que saber els 12 parts craneals, els noms, amb les seves divisions i què innerva cada cosa, tot això és molt d'estudiant. A mi m'havia costat estudiar això, vosaltres no cal que ho estudieu. No hem vist la contestació, no? Comencem a parlar de coses que succeeixen. Al correu. Algú parla, però bueno, deu ser bo. La meninge, la meningitis, tots us sona, una meningitis és la inflamació d'aquestes bosses de plàstic que envolten l'encèfal. Si s'inflama, normalment per un microbi, una encefalitis meningocògica, un meningococ, però vírica, hi pot haver un virus, no com aquest que veurem la setmana que ve, que aquest és respiratori, però aquell, un virus que va al nervi, i pot fer una meningitis vírica, una inflamatòria. La meningitis, recordeu, que fa febre. Porque es lo que no he mirado yo, los documentos publicados. Aquest que parla, tinc que escoltar, no. Fa febre, nàusees, fa sobretot molt mal de cap i els hi fa molta son, se'ls hi posa el coll rígid.
Una meningitis, sapigueu, la inflamació de la meninge. L'hematoma subdural, això sí que ho heu llegit i ho heu vist. Quan ens donem un cop al cap, un cop al front, era l'Àlex el que parlava, ara ho veig. Ha marxat i parlava, i el sentia. Quan ens donem un cop al cap, poden passar dues coses, que se'ns trenqui una veneta de fora del front i ens surt un hematoma, ens surt una banya, ens surt un bulto, un nyanyo, i que ens hi posem gel, o el més fotut, que del cop la veneta que es trenca sigui de dintre, de la meninge o del cervell. El cop, en lloc de trencar aquí, es trenca dintre i fa un hematoma, resultat d'un traumatisme craneal normalment fort, i el sagnat que fa omple la zona aquella d'on s'ha trencat la vena. I quan més gran es va fent l'hematoma, el malalt va fent reaccions neurològiques més importants. Per això, quan hi ha un cop al cap, 24 hores de mirar què passa amb aquell cop, que no hi hagi un hematoma dintre del crani, l'hematoma subdural. Jo me'n recordo quan havia fet de jove i vigilava esportistes, nens de col·legi, un nen amb una commoció, si ha perdut el sentit o mig perdut uns segons, 24 hores de control, per si hi ha un hematoma subdural. Començarà amb mal de cap, començarà que li fa mal un braç, començarà a tenir tremolor amb un braç, donarà uns símptomes de subdural. I si el té, farem un TAC avui en dia i el veurem, avui en dia el veiem. Abans només ens l'imaginàvem clínicament, ara el veiem. I això és un crani, aquí no ho veieu, però això és el crani que se li ha fet un forat rodó i s'ha tirat amunt com una visera. Això després ho taparem. Això ho hem tirat amunt i això és el cervell i aquí hi ha un hematoma. I llavors aspirem, traiem i si hi ha una veneta la coagulem i evitem que aquest hematoma vagi progressant i si arriba a comprimir el cervell mataria la persona. Hematoma subdural. Això sí que ho heu sentit i en veureu a la vida. D'altres lesions importants, tot el que comprimeixi el cervell hi haurà canvis del comportament de la intel·ligència, de la memòria, del control del cos. Comencem i perdem el control d'un braç. Aquest braç no tinc força. Aquesta cama la llenço. Compressions cerebrals. Els accidents cerebrovasculars, una trombosis, una de les venes que puja, una artèria de les que puja al cervell, si fa un coàgul, aquell tros de cervell no hi arriba sang, i si fa mal, hi ha mort, hi ha mort i dany cerebral. O una hemorràgia, una d'aquestes venes, en lloc d'obstruir-se, es trenca, fa un hematoma, comprimeix, mort i dany cerebral. L'ictus. La paraplègia pot arribar a una hemiplègia, mig cos, a una paraplègia, als quatre extremitats, pot arribar a un ictus. Les malalties infeccioses que afecten a l'encèfal, normalment virus i bactèries. La infecció de la meninge, meningitis. Tot el que acaba mitis, inflamació, infecció. La de l'encèfal, encefalitis, també us sona. I si afecta amb dos teixits, una meningoencefalitis. Us ho sabeu quasi tot. Comencem més patologies de l'encefàlic. Aquí no hi ha trastorn circulatori, sinó de neurodegenerativa. I una de les coses que pot degenerar normalment és per mecanismes autoimmunes. Un dia us explicaré que això és molt xulo. La immunitat, les nostres defenses. I les nostres defenses que ens defensen contra tot, contra tots els virus menys aquest, aviat ens defensarà, si Déu vol, quan tinguem la vacuna i tal, però hi pot haver la hiperimmunitat. Hi ha gent que té hiperimmunitat, que té moltes defenses. La molta defensa també és malaltia. I també el bronquitis asmàtic, la colitis ulcerosa, la nefritis hiperimmune, la tiroïditis, tot arreu les moltes defenses també ens fan mal. Ens agredeixen el nostre cos.
van agredir a lo de fora, no troben res de fora i ens maten el nostre teixit. Les malalties hiperimmunes són molt segle XXI i és el que tenim que lluitar perquè és on estem amb més mancances. L'esclerosi múltiple, qualsevol edat, però no és habitual a la infància i ni de gran. Nosaltres ja no la farem. És aquest mig camí entre els 20 i els 50 o 60, comença l'esclerosi en plaques. Més dona, 2:1, i la lesió s'observa a l'encèfal i a la mèdula. Perden trossos de mielina. Es diuen plaques perquè fas una ressonància i veus trossets que els hi falta de protecció de mielina. I això pot causar debilitat, pot causar pèrdua de visió, incoordinació, etc. Pot arribar, aquí us ho explico tot el que pot arribar, però imagineu-vos, qualsevol neurona que arriba a un múscul, que arriba a l'estómac, que arriba a qualsevol puesto, que perd aquesta electricitat, aquest múscul no li arriba l'impuls, no es contrau. Això és les malalties, les esclerosis. O també l'esclerosi lateral amiotròfica, esclerosi amiotròfica lateral en anglès. Sempre aquests anagrames són en anglès i, per tant, atròfic, lateral, esclerosis. Seguim. Més malalties degeneratives. L'Alzheimer, aquesta por que tenim tots a l'Alzheimer. És la forma més comú de demència, un terme general que s'explica a la pèrdua de memòria i altres habilitats cognitives i que ja arriben a interferir la vida quotidiana. L'Alzheimer és la malaltia més responsable del més gran tant % de demència i l'Alzheimer no és envelliment. No és envelliment. Ara tenim la tendència de dir allò que abans dèiem, un malalt molt gran, la meva mare morta fa uns pocs mesos, però a partir dels 80-90, això té l'Alzheimer. No, això em dèiem abans demència senil, era lleig. No era maco dir boig amb una persona gran, els nostres avis. Llavors, jo crec que està més ben dit arteriosclerosi cerebral. Una demència per arteriosclerosi, aquest cervell es fa gran, aquest cervell hi arriba menys circulació i, per tant, va perdent els seus atributs. L'Alzheimer no és el de l'envelliment. L'arteriosclerosi cerebral és una cosa, l'Alzheimer és una altra. Fixeu-vos, un cervell sa, un cervell amb Alzheimer, és una esponja que es torna resseca, que perd les ondulacions del cervell. Aquest és el sa, el brain healthy, aquí el veieu, aquest és l'Alzheimer disease, la malaltia de l'Alzheimer, una esponja que ja no agafa aigua, sinó que queda esclerosada perquè és vella. Això és l'Alzheimer. I això ho produeix una proteïna que ataca les cèl·lules grises i les fa malbé. Punto. Pot sortir l'Alzheimer als 50 o 60 anys i pot no aparèixer mai, gràcies a Déu, però en canvi la demència senil, que en direm arteriosclerosi cerebral a partir d'ara, apartirà sempre a partir dels 75, 80, la gent gran. Aquesta que ara diuen, com que tenim temps il·limitat, ara diuen els de 85 anys no els deixen entrar a la UCI amb el coronavirus i no els intuben. És mentida. És mentida, és mentida. No en el coronavirus. Els de 85 anys, que els considerem grans, amb patologia associada, una a l'Alzheimer, l'altra patologia grossa, i que considerem que al tenir-lo amb una respiració assistida durant 15 dies, durant un mes, no li solucionarem res i allargarem una cosa inallargable, no entra a la UCI. Però no ara el coronavirus. No hi entrava fa 3 mesos en el meu malalt quan el volia operar o l'operava. No hi entrava quan tenia una pneumònia bilateral doble. No hi entrava. Això és que ara corren uns bulos que m'agradaria desdramatitzar per donar-vos tranquil·litat. Aquí el de 85 anys que no tingui cap malaltia associada, que no tingui res i que dius, intubant-lo, li arreglarem, se l'intuba. A la clínica en tenim 2 de més de 80 anys.
Un altre tipus d'Alzheimer és molt més rara, però és molt com l'Alzheimer, l'hem descobert després i en lloc de ser generalitzat és a trossets i en diem la demència per la generació dels cuerpos de Levi. No us ho aprengueu, això, no us ho preguntaré a final de curs. Les al·lucinacions del 80% tenen unes al·lucinacions, veuen coses visuals, normalment animals, nens, i el malalt parla i ho explica amb tot detall i et diu els colors i tal, i li passa fluctuacions cognitives, un dels símptomes que diuen els cuidadors, canvis bruscs. Un dia no saben fer res i no estan orientats i no parlen coherents i l'endemà no, i poden canviar d'un dia a l'altre. Això és una malaltia rara i que ens torna bojos perquè un dia pot ser un Alzheimer horrorós i l'endemà no. Però bueno, sapigueu que l'Alzheimer així que oi sí, oi no, un rato sí, un rato no, se'n diu los cuerpos de Levi. No ens interessa massa. El parkinsonisme és l'esclerosi, el fer-se gran, el fer-se malbé, el cervellet, el cerebelo. Com que el cerebelo, la lentitud de moviments, el tremolor, el repòs, la rigidesa muscular, problemes per mantenir l'equilibri o caminar, caus, cervellet. Per tant, l'envelliment cerebral, això vull que ens quedi clar. Molts dels aquí avui, gràcies a Déu, tinc molts joves que em mireu, però alguns quants som grans. I això ho tenim nosaltres. L'arteriosclerosi cerebral, desgast natural per pas del temps, potenciat per disminució de la irrigació, per pas del temps. Les artèries les tenim més rígides i tenim dipòsits de colesterol, dipòsits de sucre als diabètics. És així. Variabilitat de síndrome. Molt hi ha predisposició familiar, no és genètic, però el que ha tingut uns pares, primera generació, o uns avis amb arteriosclerosi cerebral avançada, la podem tenir. El que la mare amb 95 anys tenia el cap clar, nosaltres també li tindrem. La degeneració de la substància gris prematura, no de bellesa, és l'Alzheimer, i quan és a trossets i saltant és la demència dels cuerpos de Willy. Parkinsonisme, atròfia de la substància, dèficit de neurotransmissors. Amb això, sí, a l'haver-hi el cervellet fabrica la dopamina, això us sona. Us sona perquè si teniu algun familiar o conegut que té des que vam descobrir que donant-los la dopamina, que és el que produeix és el neurotransmissor que va al cervellet per fer els moviments. I al malalt li donem L-dopamina, unes pastilles de dopamina. El que fabrica el cervell, dopamina. Quan donem la insulina en els malalts diabètics, la fabrica el nostre pàncreas. Quan donem cortisona als malalts que ho necessiten, els nostres suprarrenals fabriquen cortisona. El que donem és donar quan necessitem més. Quan donem dopamina hem millorat molt els moviments en els parkinsonians des que els donem la dopamina. Aquí tot el parkinsonisme, les alteracions cognitives, memòria, depressió, son, musculars, por, rigidesa, molta saliva, falta d'expressivitat facial, no ens interessa. Aquí us podria explicar com va i la dopamina fa de neurotransmissor. Allò que va de neurona a neurona, de la neurita al final en la següent, el que fa que vagi de l'un a l'altre, en el cas, aquí hi ha un neurotransmissor que fa saltar, que és la dopamina. I aquests malalts no tenen. Tot ho tenen normal, però els hi falta el neurotransmissor. Si els hi donem la pastilleta cada dia, milloren molt. Seguim. Tumors, passem-ho ràpid, no són gaire freqüents. De 10 a 17 per cada 100.000 habitants, els intramedulars menys, 2 de cada 100.000, gràcies a Déu, no són gaire i tenen diferents noms segons el que surt de l'astrocito, astrocitoma, el que surt de l'epididima, epididimoma, el que surt de la meningitis, un meningioma. Home és tumor. Quan sigueu home, tumor. Quan sentiu carcinoma,
tumor cancerós. Home és tumor, carci, càncer. Carcinoma. Si és un carcinoma dels astrocitos, un carcinoma astrocitoma, etc. Són paraules però que us sonin els més senzills. I els tumors, segons els grups epitelials, gliomes, crec que no us interessa. Meningiomes, cèl·lules germinals, diferents tipus de... Sí que us interessa que els tumors avui en dia els diagnostiquem per TAC, per resonància magnètica. Els veiem, sabem el puesto. És una meravella. Miro l'hora i vaig bé. És una meravella. Sabem el puesto i els operem. Fixeu-vos en una cosa molt xula que us ensenyo, no sé si ara o d'aquí una mica. Us ho ensenyo ara. Si jo tinc un tumor aquí, el que faré per treure'l serà amb una serra, serraré això, tiraré això aquí com si una boina, com una caputxa. Tiro la caputxa enrere i em queda el cervell a la vista. I jo llavors treballo sobre, extirpo el tumor, torno a tancar la caputxa i cuso l'os aquí amb filferro. Una craneotomia, obro el crani. Però una cosa segle XXI i de les que no m'avergonyeixo gens, de que vaig plorar no fa gaire, no fa gaire, avui en dia la meva edat vol dir fa 15 anys. A principis del 21, doncs un dia un ajudant meu, el Juan Ramon Gras, em diu «Ven que veràs algo maravilloso». Si ara ploro en una videoconferència i ho veuen a Xile i a la Xina, serà horrorós, no tinc que plorar. Llavors, els tumors de la base del crani, tumors d'aquí, aquí veieu que no hi ha os. Aquí hi ha la base del crani, que aquí això és la base del crani. I per aquí baixen els nervis, baixen les artèries, això és la base del crani. La base del crani just a nivell del nas. Avui en dia, els cirurgians entrem pel nas amb un tub, anem a per aquí amb una serra. Per aquest tub fem un quadradet d'aquest os d'aquí i el traiem pel nas i el guardem a sobre de la taula i ens queda aquí aquest foradet. I per aquí podem treure aquest tumor. Traiem aquest tumor que ens surt pel nas. Després, quan l'hem tret, l'os aquest quadradet petit, petitet així, el tornem a posar pel nas al puesto, l'enganxem amb pega i torna a quedar a la base. Hem tret el tumor pel nas. El malalt surt del quiròfan amb 2 cotofluixos al nas, un a cada forat. I a les 24-48 hores, si no hem tocat, gràcies a Déu, res dolent per aquí, se'n va cap a casa. Enteneu que plorés. Aquests de la base de crani, fins fa 15 anys, fins fa 10 anys, fèiem la craniotomia i per arribar aquí teníem que fer un tall a tot el cervell, arribar aquí, treure el tumor, treure'l per aquí i tornar a cosir això. Tot això que fèiem malbé d'aquí, el malalt, el 95% del malalt operat d'un tumor de base de crani fins fa 10 anys, sortia amb dèficits o bé de coneixement, de memòria, paralític d'una cama, sense poder digerir, amb problemes, amb lesions que havíem causat nosaltres per arribar aquí. No lesions de la malaltia, lesions nostres. Tots els neurocirurgians del segle XX en feien una pena, tots els seus malalts els curaven del tumor i els deixaven a tots molt tocats. Alguns molt, d'altres menys, molt. Avui en dia, un altre dia us explicaré us explico ara, que és tan xulo que us agradarà molt. Avui en dia, els neurocirurgians, quan operen els tumors d'aquí dalt, us he dit, els d'aquí baix pel nas, fantàstic. Els d'aquí dalt obren la caputxa, tirem enrere tal, i el tumor és aquí. Abans de portar quiròfan al malalt, li hem preguntat quines 4 o 5 coses desenvolupen més de la seva vida. I n'hi ha un que et diu jo, un malalt de 75 anys com jo, doncs diu, jo, no sé, què diria jo, el Barça i el futbol. I tu apuntes. I et diu, la música.
Jo soc música, t'ho apuntes. I jo sé anglès i m'agrada llegir en anglès perquè no sé què. I t'apuntes 4 o 5 coses. I llavors, quan obres el cap i obres la craniotomia, una vegada tens el cap obert, despertes el malalt. El despertes. No fa dolor el cervell. El mig assentes a quiròfan. I tu entres al quiròfan, veus un malalt mig assentat, amb això, amb la caputxa enrere i el cervell aquí a la vista. I llavors, en el malalt, el despertes d'una manera que t'entengui i li dius en anglès, how do you do? I ell et contesta, well and you, per exemple, o fine, et contesta alguna cosa, sap anglès, més que jo. I llavors tu en el quiròfan, que ara ho veureu al final, hi ha una ressonància que s'encén una llumeta a la seva àrea dels idiomes. Se li encén una llumeta aquí, s'encén. I tu, a sobre de la taula, tens unes agulles de cap amb una bandereta, que la bandereta aquella, quan jo ho veia, era l'anglesa, i li claves en el cervell en la zona dels idiomes. I llavors li dius en el malalt, digue'm l'alineació de les 5 copes. I si és gran com jo, diu Basora, César, Kubala, Moreno i Manchón. I s'encén una llumeta aquí. Jo agafo una agulla de cap, que hi ha una pilota de futbol, i la clavo aquí. I les altres 3 coses que m'ha dit més importants. Quan tinc jo sé que li tinc que treure aquest tumor, i si faig mal en algun puesto, segur que el faré, si no vaig per baix, si no vaig pel nas, però no li faré mal a les seves 4 o 5 habilitats que té. Si aquell senyor que llegeix, aquell senyor que li agrada la música, li prenc aquestes... Si el deixo amb un braç una mica tocat, o una cama que la llença, o la boca girada, doncs mala suerte. No em direu que no és xulo. Segueixo. Avui en dia la neurocirurgia ha fet un canvi espectacular, meravellós. Això també, el sistema nerviós central està organitzat de forma jeràrquica, al nivell superior, i el dirigeix el següent, el següent, el següent, el següent, és lògic. I com és lògic, el més important és el primer, l'escorça cerebral, on hi ha els sentiments, l'amor, la memòria, la il·lusió, l'estrès, la por, tot això és a l'escorça. Per sota, justet a sota, doncs venen ja el que dirigeix a l'estómac, el pàncreas, la melsa, més a sota els involuntaris, el que dirigeix, ja ho heu vist, a baix de tot, el bulb, dirigia la respiració, que no hi podem fer res, dirigia el batec cardíac, que no hi podem fer res, el que ens marca més sota l'escorça, el resto de cervell, ho tenen els animals. L'escorça no la tenen els animals. I això és el que ens marca la nostra diferència, l'escorça cerebral. L'escorça o còrtex és el teixit nervós que ho cobreix tot i aquí hi ha la percepció, la imaginació, el pensament, el judici, la decisió, la memòria és una substància fina i està així en forma de cortina, fent plecs de cortina, perquè hi ha molt, si ho extenguéssim, ocuparia 2.500 centímetres quadrats. Aquí hi ha 10.000 milions de neurones, amb quasi bé 50 trilions de sinapsis. Això és el nostre disc dur bestial. Quan ara ens comprem aquests telèfons de no sé quantes cas, això no es pot avalorar amb cas, ni amb gies, ni amb conyes marineres. És una bestialitat. I això és el nostre cervell i sobretot la nostra escorça cerebral. La memòria ens emmagatzemem. Ara perdem la memòria propera perquè tenim molt plens els magatzems, però emmagatzemem. La memòria no està al·locada en un lloc especial. La memòria del gust, quan recordem el gust dels macarrons de la nostra àvia morta fa 50 anys, el tenim, aquell gust el tenim emmagatzemat a la memòria del gust, que està en un lloc parietal i a baix. La memòria visual, aquella memòria que us deia d'aquella visió de petits que recordem els jocs, que recordem els amics del col·legi, de l'infància, ho tenim emmagatzemat. I les olors,
les olors, aquella olor especial que feia la mare, l'avi, la casa, la masia on anàvem a estiuejar, aquella olor està emmagatzemada i no la fa res més en el món. És diferent a totes, la tenim guardada. És bestial. Quan recordem una imatge, s'activen les mateixes neurones que s'activaven quan vam fer aquesta imatge i la tornem a veure i ho tornem a olorar i ho tornem a sentir i tornem a tenir el tacte, aquell tacte de fa 50 anys. Això no em digueu que no és una meravella, Castellissot d'avui. Fem una mica ràpid les malalties, en 5 minuts, perquè això ens interessa menys, però malalties mentals. I jo els discutiria amb les neurosis, les psicosis i les esquizofrènies. Resumim-ho molt. Les neurosis, jo no crec que sigui una malaltia. El Freud deia que tots érem neuròtics. És tenir manies. Tu, Josep Maria, no tens manies? Segur. I jo, seguríssim. Tots tenim manies. La mania portada a l'extrem pot arribar a ser una neurosis que molesta en el nostre entorn. Si jo soc molt maniàtic amb no sé què, puc arribar a emprenyar la meva dona. O els meus malalts, puc arribar. Però no és una malaltia, la neurosis. Tots som neuròtics. I és la plenitud o no d'integració del nostre jo amb l'entorn familiar, social més proper. Per tant, les psicosis, aquí sí. Aquí ja hi ha símptomes clàssics, malaltia, al·lucinacions, deliris, alteracions afectives i de relació. I aquests trastorns tenen i aquí en diríem el trastorn depressiu i bipolar. I l'esquizofrènia, la malaltia tope, són clarament de major repercussió. Familiar i crònic es caracteritza per trastorns en què hi ha desconnexió amb la realitat i afectivitat de to pla. Afectivitat plana i desconnexió amb la realitat. Això és l'esquizofrènia. Per tant, veieu que estem tristos per parlar d'aquest, però sapigueu, neurosis normal, si en tenim poquetes de manies i no emprenyem massa els que ens envolten, i l'esquizofrènia, que és la malaltia, que no la curem, i la psicosis, que la tractem, la millorem en el depressiu, en el bipolar, donem tractaments i els logrem portar més o menys bé. La mèdula espinal, el primer tros, el que empalma el bulb raquidi amb l'encèfal fins a la L1, és sistema nerviós central, ens dirigirà. Quan, ara ho veureu, això és la mèdula, amb la meninge també, i a dintre de la mèdula hi té el líquid hidrocefàlic, igual que l'encèfal. I aquí dalt, la mèdula alta, aquí es veu millor, i cada tros, sobretot el coll, també intervenen amb la respiració, amb el ritme cardíac, també és encèfal, és bulb, el bulb i les cervicals. Quan hi ha una fractura, ara ho veureu, cervical, el malalt queda en paraplegia. El malalt queda amb tot perdut d'aquí en avall. El cervell li queda clar, però la lesió medular causa paràlisis de tronc, de coll, d'extremitats, pèrdua de sensibilitat, trastorn de descontrol de l'esfínter vesical, anal, seminal, bloqueig del simpàtic, hipotensió, bradicàrdia, segons el nivell de la lesió. Si la lesió és aquí, malament. Lesions cervicals. Aquí baix fan paraplègies. Aquell que fa el París-Dakar cada dia té una fractura, té una secció de la mèdula a nivell de L2 i L3. Quan és aquí dalt, això és una paraplègia total i és una vida... Aquests estan a la Goodman. Aquests estan a la Goodman. És molt difícil de poder viure amb una secció medular aquí. L'os es cura, però la secció medular no. I això un dia us ho he de fer perquè és meravellós. Això és fàcilment curable avui en dia. Tenim les coses per curar-ho, fent una cèl·lula mare,
una cèl·lula mare aquí, entre aquesta cèl·lula nerviosa d'aquí i la d'aquí que s'ha tallat, posant una cèl·lula mare que uneixi aquests dos, això es recupera. I no podem fer-ho la mèdula, el fer el teixit nou fet en un jardí, en un hort, el cultivar les cèl·lules mare per problemes legals, per problemes polítics, per problemes religiosos, per problemes... No estem podent fer això. Tenim la capacitat de fer-ho. No és complicat i no ho podem fer. Això és una lliçó. És un dia, el pròxim confinament. És acollonant. Surts deprimit, perquè tot això ho tenim dominat. Podem fer una cèl·lula mare amb un porc i no ho podem fer a l'Àlex Acero. Collons, n'he buscat un altre, no m'he dit a mi. Últimes troballes. Acabo, segle XXI. Això us ho llegeixo, són 3 diapos per acabar. Un equip de neurocientífics estadounidencs, amb aquest Human and Connectome, han desenvolupat un software que fa un mapa de l'escorça cerebral. 97 eren desconegudes i ja es coneixen. Això els informa... Àlex, tu, tios bons com tu amb això, ja han lograt trobar a les àrees de l'escorça. Amb aquesta nova eina tindrem coneixements per explicar lo de l'escorça. I l'escorça heu vist que és tot lo del pensament, del sentiment, de la por, de l'emoció, el més xulo del cervell. Això, xulíssim, això ja ho fem servir. La ressonància nuclear magnètica funcional. És per imatge, per ressonància magnètica, que veiem les regions cerebrals on, per exemple, allò que us he dit, quan li preguntem en el quiròfan on tens l'inglès? I ella parla en anglès, s'encén una llumeta, ara ho veureu. Però, per exemple, quan fas el sexe, s'encén la llumeta en un altre puesto. I a un se li encén una llumeta molt petita i d'altres llumetes molt grosses. És molt xulo, és molt xulo. Això és molt nou i és molt xulo. Amb la música. Amb la música, a mi se m'encén, amb la música clàssica, una llumeta petita. A la meva dona, que li agrada més, se li encendria, no li hem fet, una llumeta més grossa. Però al bon Karajan, allò sembla focs artificials. Se li encenen moltes llumetes, perquè no sol sent la música, la treballa, la pensa, la llum. És una meravella veure una ressonància d'un director d'orquestra. És una llum bestial. Quan les nostres llums, això és la ressonància nuclear magnètica funcional, et poses aquí, i al malalt que estem operant li posem, això és més gros i podem treballar, això és petit. I s'encén una llum. Aquesta ara no ho recordo, doncs potser és la de la memòria visual musical, aquesta és la de l'esport, aquesta la de la manualitat, aquesta és la de la lectura comprensiva. S'encén una llum i tant o més grossa segons tens desenvolupat el tros aquest, l'escorça. Aquests que diuen, hi ha unes persones que són especialistes en aromes i els fitxa la Chanel i oloren. Tenen el seu trosset d'escorça de bulb olfatori, el seu xip, el tenen així de gros i nosaltres és petitet. I el que té anòsmia no olora res, no s'encén la llumeta. Anòsmia vol dir que no tenen sentit de l'olfacte. Avui en dia, els electrods, col·loquem electrodos amb anestèsia local a la zona que veiem malalta i li enviem, i amb això ja ho hem fet servir a la depressió, està en fase 3. És un estudi en fase 3, encara no ho fem servir en casos, però ja es comença a fer i podrem amb un 10 o un 15% donant electricitat a la zona malalta de la depressió arreglar-lo. A l'Alzheimer se n'han operat 25 i s'ha comprovat que estimulant els malalts recuperen part de la memòria. És un fase 2. Un fase 2 encara no és per nosaltres. Encara som voluntaris, molt voluntaris, i
i animals amb Alzheimer és un fase 2. Però amb la depressió ja és un fase 3. Però ja és el mus amb els epilèptics. Els hi cremem la zona on hi ha el cortcircuit i ja ho podem amb els electrodos. I acabo. Això és un quiròfan modern. Aquí estem operant, aquí portem el malalt, aquí... I què hi ha en un quiròfan modern? La ressonància nuclear magnètica funcional, per veure les llumetes, per ús intraoperatori, el FragmentLink, que és veure-ho navegació en 3 dimensions, un GPS a lo bèstia, que et va dirigint i et diu no, aquí no, igual que quan amb el tom-tom del cotxe. Això ens porta pels puestos com un tom-tom. Vull dir que té que ser bastant ruc per equivocar-te ara ja. L'escàner intraoperatori o ARM, imatges intraoperatòriques anatòmiques reals amb 2 i 3 dimensions, l'estimulació amb electrodes, tot això ho tenim al quiròfan modern. Per tant, veieu que crec que és en un moment que estem tots depressius, tristos. Aquí veiem amb un quiròfan modern, veiem les llumetes, veiem on hem de tocar, el que hem d'enviar a l'electrodo. Això és fet en 3 dimensions, és no sé com en dieu vosaltres, però és fer aquests respiradors que els fan en plàstic en 3 dimensions, aquí reconstrueixen en 3 dimensions el cervell i el cap del malalt que operaràs i t'entrenes a casa a operar-lo. I després l'operes. És una meravella. Això és la casa de convalescència a la Universitat de Sant Pau, on jo dono les classes als majors de 65 anys. Aquest any tinc 1.100 alumnes. Una d'elles, la Maricel i la meva consogra, m'està mirant i li donaré classes. Ara aquest any els hi tindré que donar 6, però fins fa 2 mesos els hi donava cada dia aquí. Jo estic... Ara, si me'n tinc que anar, dejar de compartición, poseu-m'hi a mi. Poseu-m'hi a mi. I ara sé que les reaccions m'ho va ensenyar el Josep Maria Reinhardt amb una paciència de sant el diumenge passat ensenyant-me a fer això. No, però ells tenen que callar, ara parlo jo. Em va ensenyar que aquí al costat on posa reaccions, que ho veieu tots, si ho he fet bé, si us ha agradat, podeu posar un dit amunt i si perdoneu, sense voler ho havia silenciat. Podeu fer així en amunt com jo m'he fet. La Vicky em fa que ho he fet molt bé. I també pregunta, collons, que és pesada. Ara, doncs, els que aixequin la mà, com va això? Soc jo? Ostres! Mari, m'estan veient des de Prades, des de sobre Reus, una malalta que amiga meva, molt amiga, amb un molt amic, ella amb un ictus, molt jove, portant-la amb l'helicòpter des de Prades fins a Sant Pau, desobstruint-li en allà per hemodinàmica, que un dia us ho ensenyaré, desobstruint-li l'artèria, no es va morir i va quedar amb el cap molt bé, però amb molts dèficits neuronals. Veieu que està en una cadira, el seu marit és molt dependent d'ell, però com que ell no té cap més feina a la vida que dependre d'ella, la porta així. Fa molta il·lusió que sigueu aquí. Josep Maria, passa'm tu la gent i fes-m'ho tu, que jo no ho sabré fer. Passa'm tu la gent que ha preguntat i jo contestaré. Jordi. Posa'm una mà, Jordi, collons. Posa'm un dit amunt. No, així. Em poso jo. Bueno, menys el micro, vegis reaccions, posa el dit amunt, conyo. Ara veure només res, Qui pregunta? Productos, indústries, no sé què... Josep Maria. Senyora, una tassa de cafè... Qui pregunta? Ara veig el Javier Martí que no pregunta. Millor, perquè aquest em fotríem un compromís. Veig el Carlos Garriga que no em pregunta. Veig a la Vicky que no em pregunta. El Marc
Hòstia, el Toni no em pregunta, la Maria... Jo, que vull preguntar. Algú pregunta, la Mariona. Hòstia, pregunteu-me. El Pere Poll. Quina xulada. Em fa il·lusió, és la primera vegada que faig això. I em fa il·lusió veure tots els meus amics aquí. Hòstia, el Paco, l'Escalella, el Fernando, em fa molta il·lusió. Però bueno, pregunteu-me alguna cosa o tanco. No, jo sí, jo puc preguntar alguna cosa, no sé si em sentiu a mi, soc en Jordi Ratés. Jo et sento. Sí? Sí que se't sent. Se't sent? Escolta, mira, Jordi Garriga, jo com que has tocat per un moment, encara que no sigui potser el tema 100% d'avui, la història dels respiradors, és una pregunta. Jo, que soc cardiòpata, fa molts i molts anys que dormo amb el CPAP per no fer apnees. Si un dia agafo el coronavirus aquest i resulta que no hi ha respiradors, el CPAP me'l pot suplir o no? Em sents tu ara? Sí, sí. Sí, però fixa't-hi, t'ho explicaré el dimarts que ve. Tu, com sempre, per alguns del president, vas avançat. I ja preguntes el de la setmana que ve, cosa que no em sembla bé. T'ho diré la setmana que ve. Ja, bueno, però és que... D'aquí a la setmana que ve no agafis el coronavirus, estigues confinat... Exacte, era per si l'agafava aquesta setmana, m'entens? No te'n vagis a l'1 de gas aquesta nit i queda't amb la teva dona, amb l'Amparito, t'hi quedes i no emprenyes. Molt bé, gràcies. Otra pregunta. Nada, pues no, muy bien. Ningú aixeca la mà. L'Àlex Acero. Àlex Acero. Jordi. Sí. A veure, tinc la paraula. Senyor moderador, tinc la paraula. Abans, al començar has comentat una cosa de que al servei deies que havia una bossa de plàstic, deies tu, i que també que estava plena de terminacions nervioses, no? No, sí, tant i tant. Les de la meninge, sí. Les bosses de plàstic, aprofito, les bosses de plàstic que em poseu, em distraieu, ara veig a la gent, em poseu gent que em distrec. Les bosses de plàstic aquestes que envolten els budells i se'n diu peritoni, les bosses que envolten els pulmons, pleura. Només nervis sensitius, dolorosos. Quan tu tens una peritonitis va molt bé perquè et fa molt mal la panxa i te'n vas d'urgències o em truques a mi. I llavors tinc que mirar si la peritonitis te l'ha fet un apèndix, te l'ha fet una colecistitis, però el peritoni el que fa és una bossa de Corte Inglés viva. Conyo, mira, això m'acaba de sortir ara. És viva. No només el que porta dintre, que hi porta coses, sinó que reacciona amb el que porta dintre. Si a dintre algú es fa malbé o el que sigui, aquesta bossa tremola, crida, t'avisa. En aquest cas amb dolor. La meninge és sensitiva i si s'infecta, si s'inflama el cervell, si s'inflama la mèdula, la meninge et fa dolor, sensitiva, terminació nerviosa. El peritoni, la pleura, una pleuritis, et fa molt mal la pleura i t'avisa que en el pulmó hi ha líquid o hi ha una pneumonia. És molt xulo. Una bossa de plàstic viva. Haurem de dir... No, perquè si el Mercadona o el Caprabo ens cobren les bosses a 50 cèntims, si fossin vives seria el cagar-s'hi. Per tant, més val que no ens les cobrin, que no siguin vives les bosses. Jo us volia dir una cosa. A tu, doctor Garriga, i a tots els assistents, no t'estranyi que la gent hagi estat tan callada i tan atenta durant tota la teva conferència. Suposo que has notat molta diferència respecte a una aula i és que els he silenciat jo. Però ara tothom que vulgui intervenir pot obrir el seu micro i intervenir. Sisplau, d'un en un. I al final,
Josep Maria, i al final, quan sigui, d'aquí 5 minuts, quan vulgueu, jo no tinc pressa, avui no tinc que anar enlloc, però vull dir que quan vulgueu, al final, soc metge, podríeu aplaudir també. Però ara